L'Ajuntament de l'Espluga de Francolí comença un estudi per conèixer l'estat actual dels equipaments municipals i projectar a mitjà o llarg termini una reordenació dels espais en funció de les necessitats de les entitats i la ciutadania. Casar les necessitats que tenim com a entitats, com a ajuntament i com a municipi, casar-ho amb els equipaments que tenim com a poble, no? Tant els municipals, de titularitat municipal, com també aquests privats que puguin ser a través de convenis o a través d'altres accions o altres maneres de gestionar-lo. El pla d'equipaments arrencarà amb una primera fase consultiva a través de les entitats del poble. També es farà un inventari de les instal·lacions i en quin estat es troben. Tot plegat està previst que estigui enllestit enguany i serveixi de base per projectar els canvis a fer en els equipaments. Per exemple, si se n'han de fer de nous, com s'encaren les remodelacions, o bé si cal canviar la ubicació d'alguna activitat. És una iniciativa que agafarà embranzida ara que s'ha superat el primer any de mandat, que ha estat condicionat per una llarga llista de fets sobrevinguts. Són traves que han condicionat aquest primer any de mandat i que fins i tot l'hipotequen per als pròxims anys. Tot i l'excepcionalitat d'aquest primer any, sí que hem fet acció de govern i, per tant, tota l'excepcionalitat no ha frenat l'acció de govern. Al contrari, ens ha esperonat a persistir, ens ha esperonat a seguir endavant. Hem doblat els esforços. Aquest estiu probablement finalitzaran les reparacions més urgents de l'aiguat, acabant amb la restitució dels col·lectors de les aigües residuals, però per davant quedarà la planificació de nou de tot l'entorn del riu. Paradoxalment, una de les altres dèries ha estat la reparació de desenes de fuites d'aigua i continuar la tasca per preparar el municipi per futures sequeres.